5 bandes. És complicada aquesta. A veure què ens... Bueno, atenció a aquesta doble voltada. Ja hi som. Ja ha sortit el senyor Blondal. Amb contraefecte. Magnífica. Brutal també. Brutal també. Impressionant. Quina jugada per treure's el barret de Blondal. I no falla Torbjörn Blondal. La presentació d'aquesta superfinal. Torbjörn Blondal, 4 vegades campió del món i líder per recordar la figura del mestre Parera, del gran Valerià Parera, que ens ha deixat aquest any. I comença ja la superfinal. Qui guanyi s'endurà aquest Ciutat de Barcelona. I en cas d'empat, també val a dir-ho... També passen. És més difícil fallar la primera que la contrasortida. I ara Blondal intenta obrir també el seu marcador. Cabanya, 3 bandes justes. Una. És un jugador que veuran que juga un billar molt suau, buscant sempre el desplaçament just de les boles. És extraordinari. És extraordinari. I quan necessita donar-li i que les boles corrin, no li costa, no. Carregant de bola per treure el retruc. I carambola! Recordar-se per la banda curta. Ens deia abans de començar la partida Dani Sánchez que Blondal va ser el billarista que segurament més va revolucionar el billar després d'un clàssic com Raymond Kelemans. Va ser un jugador que va aportar noves visions sobre el billar a 3 bandes, com els duplex, o altres jugades que ha aportat, com en el fons també Dani Sánchez ha fet les seves aportacions al billar modern. Blondal buscant la tercera. Ha evitat el retruc de la bola vermella i la groga. Ha passat el retruc per la corbata de la... de la vermella, de la bola groga, i 3 bandes justes. 3-1 en el marcador ara mateix. Això que deies de portar en el tema del billar i tot això... I ara Blondal en acció. Aquí un altre doblec. I Blondal no falla. No ha tingut masses manies ara tampoc. Aquí sí que li ha fet una bona... Carrega de bola, la corba que ve... Galeta. Després de la segona banda. La bola groga també ha sortit botant. 4-1 en el marcador. I bon racó francès, banda curta, llarga, curta, de baix, diguéssim. Tercera banda. I la carambola. 5-1. Aquesta partida, però, es disputa 40 caramboles. Per tant, hi ha marge encara. En jugada aquesta bola, volia que la groga es desplaçés fins al racó per llavors tenir... Estan juntetes al racó. Sembla que juga llarga, llarga, recolzar-se per la curta, o sigui, ficar la bola entre la banda groga, la bola groga i la banda. Doncs, també... Sí que ho ha fet, però una mica així. Ell buscava fer abans la curta ara, i toca bola i li surt de corrida. Ha fet les 3 bandes, també. Primera, segona i tercera. Una voltadeta. Torna a estar en acció. Molt fluixeta, perquè la bola groga torni a anar a agafar el lloc per tenir una altra voltada. I segona consecutiva, que iguala el marcador a 7. Evidentment, Torbjörn Blondal és un jugador amb moltíssim... El 100%. No hi ha entrades per observar dos genis del billar com Blondal i Dani Sánchez. Juga 5 bandes. Atenció. Una. I s'ha fet. I s'ha fet. Jo crec que aquí ha estat una mica de sort. Sí, un xorret. De segona lectura. Sí, perquè hi ha vegades que la juguem...
recolzant bé pel racó, bé per la banda llarga, però aquesta estava massa separada per jugar-la d'aquesta forma. 8-12 al marcador ara mateix. Bueno, diguem que ha sigut una bola afortunada. Té una cabanya. O a vegades també s'ha dit de doble sort, diguéssim, no? Bueno, dues. Sent bons, sí. Continua l'atacada de Blondal. Veiem aquesta cabanya. El marcador 9-12 ara mateix. He quedat per tirar 5 bandes. És complicada aquesta. A veure què ens... Bueno. Atenció a aquesta doble voltada. Ja hi som. Ja ha sortit amb el senyor Blondal. Amb contraefecte. Magnífica. Brutal també. Brutal també. Impressionant. Quina bola. Jugada per treure's el barret. Quina bola. De Blondal. Val la pena veure la repetida. Que situa el marcador 10-12. Impressionant. Jugant amb els efectes, amb els contraefectes. Correcte. I al final fent... L'ha aplicat al 100%. És impressionant. Juga poca bola, amb l'atac la retalla. Poca bola per evitar el retruc. Una bola impressionant, de pocs la tira. 4. I està entacada, eh? 11-12, 4 caramboles consecutives. Aquest passabola de cabanya. Cabanya curteta. Aquí ha tornat a jugar molt suau. Fluixet. Tornant a recuperar el control de la taula. I agafant confiança. Aquí te'n podria tirar un reverser. Sembla que opta per una cabanya curta, també poca bola, treure el retruc per davant de la vermella i anar a buscar el racó que té al costat del camp. En resum, això. Això mateix. Costa molt més d'explicar, Miquel, que no pas de veure. Encara que el que costa més és poder-ho fer. Que això ja és a banda. I aquí tenim a Blondal, situant el marcador empat a 12, que vol tornar a dominar el marcador. Bola a priori senzilla, voltada. La cabanyeta. Suaument. 7. 7 de carambola a 3 bandes. I això vol dir que estem davant de la millor tacada d'aquest campionat, en la part que considerem superfinal aquí al Museu Olímpic. Fins ara era de 6 a càrrec del mateix Blondal i ara busca la vuitena. Cavalla de passebola, busca el racó al costat de la groga. Suau, buscant el racó llarg i carambola, 8 de consecutives, capgirant el marcador ara mateix. Bola senzilla. 15-12. Sembla que ha fet un gest com... dient que li ha faltat fort. Com si la taula hagués canviat una mica la seva reacció i tanqués una miqueta, com si quadrés un pèl, o sigui, deixés d'allargar com allargava abans, com a panyo nou. 3 bandes. No té masses manies. 16-17. Bola. I és que fins i tot l'humitat de la sala fa que... L'aire condicionat, la quantitat de gent... Tot plegat. Fa que les taules siguin canviants, sí. D'aquí que és molt important en el temps de l'escalfament, que encara ara em deia abans del partit que estava fent i buscant noves figures pel billar artístic, per renovar el billar artístic. Ens té sorpresos a tots, 82 anys, i si es veiessis encara el que tira. Una gran persona, a més. De moment, Dani Sánchez s'ha quedat amb 19 i Blondal acaba de situar el 17 al seu marcador. Una voltada, 4 bandes... Sí que l'ha tocat fineta. Carrega la bola per treure el retruc. Amb aquesta voltada. Ja ha fet les 3 bandes. Fa una quarta addicional. I situa el marcador 18-19. Els espectadors que vulguin poden posar ara mateix un buscador. Google, sense anar més lluny. Posar Blondal a la recerca. Ui, sembla que juga un 5 bandes retrocés. Atenció, perquè pot ser una jugada molt espectacular. Retrocés de llarg recorregut. Aquí el tenim. Quin canell té aquest home. Evita el retruc. I això és carambola, sí senyor.
una penetració llarga, però molt ràpida. Que bé que ha penetrat. Hem vist com el tac entrava gairebé fins la banda curta, impregnant una força sobrehumana. Aquí és el moment perfecte, la presa de la nostra realització. I veient aquesta jugada multiefecte de Blondal. Jugo abans banda. Una jugada suau. Se caure. Que vagi ja ha fet dues bandes, la tercera. Molt poquet efecte. Força justa. Uf. I empat el partit a 20. Just quan arribem a la meitat d'aquesta superfinal amb dos supercampions mundials, Dani Sánchez, Torbjörn Blondal, de Suècia, expressament a Barcelona per disputar amb el suport de l'Ajuntament de la ciutat i del Museu Olímpic també. Jugada molt fina, suau. Banya per deixar la bola vermella al racó. Tres. Llima molt llarg. Potser una doble voltada. No, no, no ha tocat bola. No ha tocat bola, ha volgut forçat en el cop. Sí, sí. Volia tocar molt poca bola groga i penso que anar a la banda. I Blondal buscant la seva carambola 22. Sembla que té una cabanya molt fina per no, pràcticament no moure la bola vermella. Doncs vas pel bon camí, Miquel. Perfecte, perfecte. No. I com ha sabut trobar aquest espai? És que pràcticament es deixa la mateixa. Semblava que no hi havia opció de fer aquesta jugada, però Blondal l'ha trobat. Molt fina. Molt. Un mestre com Blondal davant. És que a veure, el jugador que té davant és un, com has dit tu abans, és un primer espasa. És un matador. És, tu dona-li una miqueta de marge, ja sabem què passa. De moment ha sumat la carambola 23. Buscant aquest contraefecte en l'última banda. Villar a tres bandes. Una. I Bondal, que no falla. La cabanya, quantitat de bola, sense gens d'efecte. I sense por de tirar fluix. I Blondal va de cara a intentar obrir novament el marcador al seu favor. Segona carambola consecutiva. 25-22. L'objectiu d'aquest trofeu Ciutat de Barcelona es va considerar que la gran final havia de ser 40. Així, el marge pels dos jugadors és més important. Tres caramboles consecutives. Jugant pràcticament damunt de la taula del tapet i situant el marcador 26-22. Buscant la quarta. A veure, aquesta bola. Jugada bueno, de gran nivell. Magnífica. Atenció. Impressionant. Brutalment. Blondal. Impressionant. Que ha deixat anar el tac. Ha buscat acabar la seva carambola aquí al racó i ha culminat aquest 27-22. Efecte favorable, aquí contraefecte, aquí torna a agafar efecte favorable. Ho hem anat dient, si no es fa, doncs cap avall. Per posar-li dificultats amb el teu rival. Sí, però aquí ja està, Blondal. Si les toca així, poques dificultats. De perfecte. Moment ja té la primera. Perfecte. I a més està situant bé les boles, perfecte, segons sembla. Una soltura espectacular. Veurem com resol. Tres llargues. En efecte. Aquí ha fet les tres. Quatre. I una de regal. I la carambola, que bé. Que bé que ha buscat. Perquè intentar fer les dues bandes al racó era molt estava difícil massa prop perquè de la bola groga estava a tocar, com massa aquí veiem. 29-26, torna a obrir forat el campió suec. Voltada. Voltada.
Tres bandes justes. Tres. Sense problemes. Tercera. I se'l nota còmode. Carambola consecutiva. I ha posat el 3 en el seu marcador. Estem veient un billar d'altíssim nivell. Però ara arribem a l'hora de la veritat. Sembla que juga un doblec, però ha de fer la banda, la tercera, molt a prop de la groga. Atenció. Oh, aquí la tenim. Perfecte. Tot just ara dèiem, amb la jugada anterior, que hi havia poc espai, i aquí l'ha trobat. Sí, ho veiem repetit? Aquí el que passa que et ve primera, segona, i ara busca la tercera aquí. Et ve més paral·lela la banda llarga i potser no és tan difícil com l'anterior. Sí, sí. Però, bueno, igualment... S'ha de fer. Sí. 31 a 26. El marge és petit. Cabanya. Sí, un passabola, no? Sí. Segona, tercera. Cinc. Cinquena consecutiva. I això comença a ser preocupant pel Dani. 32-26. El partit amb Legazpi ha començat també força bé amb Blomdal. I ara veurem què fa el campió suec. De moment, aconseguirà la jugada 33. Pes suficient la groga com per anar a posar-la al racó. I ara voltada una mica dominada. Perfecte. I dos. Continua anotant. 34-27. Una mica autèntica llàstima. Una mica contrariat, la veritat. Atenció a Blondal. Una. I aquest no falla. Jugada fantàstica de Torbjørn Blondal. Aquí agafa l'efecte contrari, diguéssim. Com juga amb els efectes. Surt de caputxí. Aquest, crac. I la bola era bola petita perquè estava bastant desemparada. 35-27. Juga voltada, recolzar-se per la tercera banda. Quarta. Suma i segueix. 36-27. Ara està movent molt bé les boles el campió suec. Sembla que sí. Buscant evitar el retruc. I aconseguint la carambola amb la banda complementària. 37-27. Aquí havia fet les tres bandes. La quarta. Banya. Poca bola, fineta, intentant deixar la bola groga al racó el més a prop possible. I en falten dues. 38-27. 38-27. I tot i que el Dani tindrà la contra sortida, realment ell és conscient, millor que ningú, que està molt i molt complicat. Les quatre entrades han sigut importants. Continua Blomdal. En ratxa. Ha passat el retruc bastant a prop. Sí, i cinquena carambola consecutiva. Si fa la sisena, haurà arribat a 40. Com deies tu, a l'entrada 16 ha fet 4, a la 17 5, a la 18 2, i ara, si completa aquesta, n'haurà fet 6. Sí, sí. Per tant, n'haurà fet 17 en 4 entrades. Atenció, aquesta jugada, que pot ser definitiva. I no falla Torbjørn Blondal. Arriba 40 a Dani Sánchez. Difícil. És una jugada que ha de tocar molt poca bola per agafar l'efecte des de la banda curta, recolzar-se les dues llargues. Atenció. No passa. Atenció, atenció. Dues. I llàstima. S'acaba aquí amb aquesta tacada de dues. Aquesta superfinal. Marcador favorable. Moltes gràcies. I fins la propera.